Quan va veure vostè la resolució, quin va ser el seu pensament? Hi havia alguna part de vostè que temia que la justícia no apliqués l'amnistia? Era una cosa que era molt clara, no? Vull dir, perquè des del primer dia doncs, tots estàvem molt tranquils de que no hi havia hagut res mal fet, que tot el que havien fet des de l'Associació Catalana de Municipis doncs estava d'acord amb la llei i amb la manera de fer el que volien fer com a entitat, però el problema és quan estan buscant i inventen coses que no hi són. I quan tu intentes reinterpretar la realitat, al final et pots trobar amb qualsevol cosa, i ho veiem en altres casos que al final s'acaben condemnant, que no s'ajusten a la realitat del moment, i en aquest cas doncs aquesta por sempre hi és a sobre. Per tant, quan ho vam veure, jo estava justament al mig d'una comissió al Parlament de Catalunya, estava presidint la CAI, que és el que em pertoca, i de cop començo a rebre missatges i em van dir mira el mòbil, i jo veig el mòbil doncs, que surt, ha sortit lo de l'ACM, què? Com ha sortit això? Perquè clar, i estàvem allà al mig d'una compareixença, i va ser quan vaig veure doncs, que realment ens havien aplicat l'amnistia, i va fer especialment molta il·lusió per tota la gent de la casa.